Avui sabrem de primera mà els secrets que han convertit el grup de música OK Go en un fenomen a internet. Parlem amb els creadors de Mediasins, un quiosc de tarifa plana de revistes interactives. I al nostre test descobrim si la Laia Ferrer és també membre d'honor de la generació digital. És un dels grups més famosos del panorama d'internet i no exclusivament per la seva música. El que ha convertit en estrelles OK Go ha estat els seus videoclips, que han rebentat els comptadors de YouTube. Van començar amb gravacions gairebé casolanes, però amb molta imaginació, i han acabat fent superproduccions. Aquesta és la història dels OK Go, que demostra quin és el poder de la imatge a internet. Una idea atrevida i diferent, ballada amb unes màquines de córrer de gimnàs, els va portar l'any 2006 a l'èxit més absolut a la xarxa. Era un dels primers singles dels OK Go, Here It Goes Again, i en menys de 6 dies havien aconseguit 1 milió de visites. Abans, però, ja havien reptat els comptadors de YouTube amb una gravació al pati de casa seva mentre assajaven. De fet, aquest va ser un dels primers virals de la plataforma i part de la culpa va ser de la Trish, coreògrafa del grup i germana del líder de la banda. It made sense for me to sort of help them with their stage dances. And I shot the dance on a camera just so that they would remember when I left what the moves were and what order they were supposed to do the moves in. And we shot it in my brother's backyard and it was just a reference for them. But it turned into one of these things where after the shows, the fans wanted to see the dance on video. So the band started distributing copies of this video of them dancing. And after that, we decided, well, look, if we made a video by accident with you guys dancing, what happens if we make one on purpose? El que va passar és que van esdevenir un dels grups més exitosos a internet. Per aconseguir que aquesta coreografia, la del primer single, sortís del tot bé, van necessitar 17 intents. Quasi res si ho comparem amb la de vegades que van repetir aquest altre vídeo, White Knuckles. Perquè, és clar, aquí el tema no depenia només d'ells. Dog 1. Dog 2. 3 and 4. Suor i paciència, molta paciència, però qualsevol esforç és bo si al darrere hi ha una recompensa. En aquest cas, gairebé 20 milions de visites. Gairebé per casualitat han ideat uns videoclips que són la seva marca d'identitat, fets amb una única seqüència i amb idees transgressores que poques bandes s'atreveixen a executar. Amb aquest altre vídeo van voler canviar el mètode. No el van fer amb una sola seqüència, però ho van compensar amb doble ració de creativitat i també de bogeria. I és que, què seria dels OK Go sense aquest punt d'estridència? Els efectes dominó els han captivat a ells i també als seus seguidors. Aquest és un altre dels seus clips més famosos, té 50 milions de visites. Però si els fessin desxifrar quina és la clau del seu èxit, ni ells mateixos saben trobar-la. It's hard to say. I think OK Go has terrific music, but definitely their videos have had a lot to do with them getting out ahead and people noticing them. And it's a great forum for them. They like to make stuff. They don't just consider themselves musicians. They are performers and artists and imaginative people. So it's been really good for them. I do think it helped with their success. Als OK Go no els importa que la seva música quedi camuflada al darrere de grans shows als seus videoclips. De fet, segurament molts de vosaltres n'heu vist alguns, però potser mai heu escoltat un dels seus discos. Lluny d'amagar-se'n, però la banda ha sabut aprofitar la viralitat dels seus clips per aconseguir un èxit que els hauria costat molt més d'aconseguir d'una altra manera. We'll be right back.
say we buckle up and go for a little ride. Go to Cairo, Shiloh, Moscow, Chichen Itza, Krakatoa, Shenandoah, Mauna Loa, Tower of Pisa, Warsaw, Aqaba, Shangri-La, Transylvania, Nome, Rome, Stockholm, Lyon, Mauritania, Khartoum, Rangoon, Cancun, Saskatoon, Kowloon, Cameroon, Brigadoon, to the moon. Let's go everywhere, man. Lots of fun out there. Google ha aconseguit un nivell de perfecció tan gran en els seus mapes que pràcticament tothom els fa servir, i això dona a la companyia nord-americana un poder extraordinari. Un dels eslògans més cèlebres de Google és "Don't be evil", és a dir, no siguis malvat. Però, clar, davant de la seva posició dominant, és natural que alguns en puguin desconfiar. Avui nosaltres ens hem fixat en un detall que crida molt l'atenció. En les fotografies de satèl·lit dels mapes hi ha una sèrie de llocs que estan censurats. La superfície del planeta Terra sembla estar tota a l'abast dels nostres ulls curiosos gràcies al Google Maps. Tota no ben bé. Hi ha zones que no disposen de gaire informació sobre les carreteres o els carrers, com passa a Corea del Nord si ho comparem amb la seva veïna del sud. En altres bandes, les fotografies es mantenen a baixa resolució i no podem veure-les en detall, com aquest aeròdrom militar alemany. I en aquest altre es pot veure clarament quan s'usen fotografies antigues, que contrasten amb la qualitat de les imatges dels voltants. Fixeu-vos què passa en aquesta central elèctrica, també esborrada als mapes, si ens intentem acostar a nivell de carrer amb l'Street View. Per què passa això? Es pixelen les zones als mapes perquè hi ha zones que per qüestions estratègiques o perquè són militars es considera que no es poden visualitzar obertament. A Catalunya n'hi ha un exemple molt clar en tota aquesta secció del Castell de Montjuïc de Barcelona. El Ministeri de Defensa actualment encara censura el Castell de Montjuïc. En aquests moments nosaltres estem elaborant un dossier per tal de facilitar-los i que en les properes edicions aquest castell ja quedi fora de les zones restringides, fotogràficament. Fora dels temes estratègics i de seguretat, la cobertura fotogràfica de Google ha xocat més d'una vegada amb la protecció de la intimitat de les persones. A les imatges de Street View, les cares i les matrícules hi han de sortir pixelades. Però una persona podria demanar que la seva finca no aparegui a les imatges de satèl·lit del Google Maps? Hauríem de trobar elements patrimonials o personals per poder-ho fer. També és veritat que a través d'un formulari de Google es pot intentar. En definitiva, en caràcter general, no hi veig cap norma ni cap interès general de la persona que permeti oposar-se a aquest tipus de cartografia que fa Google. Pel motiu que sigui, molts llocs segueixen coberts de píxels i descobrir-ne un sempre ens genera la mateixa pregunta. Què hi deu haver a sota? Tienes 42 canales de televisión y en ninguno encuentras nada interesante. ¿Quieres ver esa peli que echan en el cine, pero aún no sabes si te va a gustar? Estás siguiendo 6 series al mismo tiempo y no sabes por qué capítulo vas en ninguna de ellas. Simplificar l'experiència audiovisual és l'objectiu de Teviso, una plataforma impulsada pels creadors de sèries Lee que permet tenir controlada l'oferta de canals de televisió i plataformes de vídeo sota demanda de tot l'estat. Per recordar les sèries que ens han recomanat o simplement saber el dia que s'emet aquella pel·lícula que volem mirar, aquesta plataforma ens permet gestionar la nostra guia de programació. És com una graella de televisió, però no sol inclou la televisió en obert, sinó que també inclou els videoclubs online, les televisions a la carta, com 3 a la carta, tota l'oferta audiovisual que podem trobar avui en dia, ja sigui per internet o a TDT, o paquets privats de televisió, el tenim a Teviso. El primer pas per fer la nostra graella personalitzada és registrar-nos i, a continuació, cal escollir els canals i plataformes a les que estem abonats. A partir d'aquí, Teviso ens demana quines sèries seguim o quines pel·lícules ja hem vist per definir els nostres gustos. Així, cada usuari comença a idear la seva col·lecció. La primera pantalla que ens mostra és aquesta. Ens diu què del que a nosaltres ens agrada fan avui a televisió, en aquest cas un documental sobre Aaron Swartz, i després quins capítols pendents tens i on ho pots veure. Si, per exemple, jo dic no, jo aquest de Joc de Trons ja l'he vist, amb el marca com ha vist, i si vull veure el de House of Cards, clico aquí i em diran on el fan. A més, si la memòria ens falla, ens envia una notificació a través del correu electrònic per avisar-nos de l'emissió del programa i per seguir els capítols de cada sèrie ens recorda els episodis que ja hem vist i els que no. Aquest no el tinc vist. Si el vull marcar com a vist,
directament aquí el marco. També té un buscador per cercar continguts específics i ens fa recomanacions. Em diu, recomanat per a mi, com que t'ha agradat Breaking Bad, també t'ha agradat The Walking Dead. I segons l'oferta de canals que tenim, la plataforma ens indica quin és el millor preu de cada pel·lícula, la qualitat del film i ens remet directament a la plataforma escollida. La proposta s'ha convertit en una evolució de Series League, que arran de l'entrada en vigor de la llei de propietat intel·lectual el gener passat, es va veure obligada a retirar els enllaços protegits pels drets d'autor. Ara ens proposen no només mirar les sèries, sinó també posar ordre a l'oferta que tenim. People have been reading newspapers for 350 years, a nice old habit that won't easily change. Nevertheless, we asked ourselves, how can you convince a conservative target audience about the advantages of a digital publication? The newspaper holder is almost as old as the newspaper itself. We made classic newspaper holders out of wood and fitted them with LED boards. Our digital newspaper holders surprised the readers with news that was more up to date than the printed newspaper. Fer el salt del paper al digital és, des de fa anys, un maldecap per les principals capçaleres de la premsa de tot el món. Alguns intenten canviar el xip dels lectors amb accions com aquesta d'un diari de Suïssa. Del pas de l'analògic al digital n'hi ha molts casos, però avui ens centrem en una proposta de casa nostra, Mediasins, un quiosc de revistes digitals i interactives que es poden llegir amb una tarifa plana. S'ha acabat passar pàgines de paper si vols llegir una revista, o almenys així ho pensen els impulsors de Mediasins, una startup gironina que neix com un quiosc de revistes digitals interactives. A través de la seva aplicació gratuïta es poden consultar fins a 12 publicacions de diferents temes que van des de l'economia, la ciència i la història, fins al motor, la moda o l'entreteniment. Les revistes es cuinen des d'aquesta redacció, que treballa per oferir continguts 100% interactius que vagin més enllà de la lectura passiva. Les fotografies deixen pas a les imatges interactives. Els articles van acompanyats de continguts audiovisuals i diversos jocs impliquen el lector des del minut zero. Aquest equip rep al voltant de 150 articles cada mes dels seus col·laboradors i el seu objectiu és proporcionar aquest punt diferenciador a les revistes. El que està fent ella és incrustar un botó a la foto perquè l'usuari premi la foto i es faci més gran i ho vegi. I d'aquesta forma ella dissenya, passa tota la informació a l'iPad i podrem veure com queda. La majoria dels quioscos digitals que ofereixen les revistes en format PDF permeten comprar els productes de manera individual, però aquesta empresa proposa una tarifa plana que pagant una subscripció d'un 99 euros al mes et permet accedir a totes les revistes. Però per aquells que no vulguin pagar, n'existeix també la versió gratuïta, que permet llegir només una part de les publicacions. Una vegada la revista ja està descarregada, es guarda automàticament el dispositiu per poder llegir-la sense tenir connexió a internet. I és que l'objectiu de Mediasins és fer fàcil la lectura per poder captar un nou tipus de públic. El paper cada vegada més la gent més jove no el fa servir. I això és una evidència bastant clara, però el que està clar és que tothom o tots els joves tenen el smartphone a les mans. Al final nosaltres volem donar un plus dels continguts que troben a la web, perquè al final a l'usuari no només li agrada navegar per internet, sinó que també t'agrada que cada mes algú te seleccioni els continguts. A hores d'ara ja acumulen fins a 100.000 descàrregues i en els pròxims dos anys preveuen ampliar el seu catàleg amb una quarantena de revistes i ho faran sense variar el preu de la seva tarifa plana. Corre entre parets falses disparant un làser de joguina? Màquines amb videojocs de realitat virtual? No, no hem tornat als 90, sinó que parlem dels salons recreatius del futur, salons que seran com The Void. Un sistema de realitat virtual per on ens podem moure lliurement combinat amb una escenografia física que recrea el món virtual, de manera que podem tocar i sentir l'univers digital que ens envolta. Un pas més per deixar enrere la comoditat dels nostres sofàs i fer dels videojocs experiències autènticament immersives. The Void s'està construint als Estats Units i obrirà les portes al juny del 2016. Ja us podeu anar posant en forma.
Hola, soc la Laia Ferrer, periodista d'aquí de TV3, i he seguit durant molts anys la Fórmula 1 per tot el món, per tant he tingut la gran sort i el gran privilegi de viatjar per tot el món. Ara he hagut de frenar una miqueta perquè fa un any i mig vaig ser mare, i tot i que ho trobo a faltar en alguns moments, la veritat és que ara estic disfrutant molt de la meva vida actual. Quin és el pitjor accident que has tingut amb el mòbil? Doncs no fa massa me'l van robar i no havia fet còpia de seguretat i vaig perdre molts números, fotos, i això em va fer molta ràbia. Va ser un robatori denigrant perquè anava amb el cotxet de la nena i el portava a la bossa i me'l van estirar. Vull dir, no tenen respecte ja ni per les mares ni per ningú. Clar, no pots sortir corrents, que vas amb el cotxet. Quin mòbil tens? Tinc el Samsung S5. Abans era d'iPhone i el meu home és Android addicte i em va acabar convencent perquè em passés al Samsung. A nivell de comoditat, per passar-te les fotos a l'ordinador, per introduir arxius aquí dins, és que és infinites vegades més còmode. Agraeixo en aquest cas que em robessin el mòbil perquè gràcies a que me'l van robar, que tenia un iPhone, m'he acabat passant a Android. A quin joc estàs enganxada? Estic enganxada a un que no sé dir-te com es diu, però que jugo amb el meu home als moments morts i fem competicions. És que però hauria de saber com es diu, no? Li pregunto com es diu el joc. El joc del ninja. Bueno, Stick Hero. Et posa un espai entre edifici i edifici i has de calcular. Has de tirar una llança i calcular que no passar-te perquè pugui... És que és una parida, això. Quina relació tens amb els grups de WhatsApp? A vegades hi ha alguns grups molt pesats i llavors els acabo silenciant. I tens l'opció de 8 hores, una setmana, un any. I hi ha alguns grups, i no diré quins, que els tinc silenciats un any perquè és que no paren d'enviar-te coses. Quin és l'últim videojoc al que has jugat amb família o amics? L'últim videojoc que he jugat amb família ha estat al MoMA de Nova York, que hi havia una exposició sobre videojocs antics. Hi havia des del clàssic Comecocos, el Tetris, des dels seus inicis. Era una exposició molt xula. Quina és l'última app que has descobert? L'última que m'he baixat és una que es diu Here, que la vaig fer servir molt a Nova York perquè és un GPS, però que no has d'estar connectat a internet. El recomano per tota aquella gent que hagi de viatjar fora d'Espanya, que no tingui connexió a internet i que necessiti un mapa. Quin és el pròxim dispositiu que t'agradaria tenir? Si me'l regalessin, m'agradaria aquestes ulleres que ha tret Samsung. Quan el vaig provar era en un paisatge, en una cascada, i tu pots mirar dalt, a baix, davant, darrere, i és espectacular el que pots veure amb aquelles ulleres. En quin videojoc ets bona? Havia jugat molt als estius amb els meus amics de la colla d'estiuets. Havia jugat molt al Super Mario Kart i allà era superbona. O sigui, és que em passava hores, m'encantava el Super Mario Kart, era el meu joc preferit. Aquest és el tobogan més gran del món. És a Kansas, als Estats Units. Té una alçada de 50 metres i s'hi agafen velocitats de fins a 70 km per hora en una caiguda lliure tan gran com la de les cascades del Niàgara. No us penseu que m'estic inventant les xifres. Les han comptabilitzat amb un rellotge esportiu d'última generació que registra la velocitat, l'alçada i també les pulsacions de qui el porta. Avui en provem un dels més complets del mercat. Unes bones sabates esportives i el rellotge, que no falti. Sortir a córrer sense un d'aquests dispositius és actualment gairebé impensable. Pel Juanmi, que s'entrena cada dia, el rellotge ja és com una extensió del seu canell. Avui li hem demanat ajuda per provar el nou model de Garmin, el Fenix 3, i saber quines impressions li fa. El primer que fem és indicar-li l'activitat. Podrien triar natació, bici o triatló perquè domina les tres modalitats. Però avui toca trail running, córrer per muntanya.
El Garmin ens controla la dinàmica de carrera, és a dir, les passes que fem per minut, la distància que hem recorregut i el temps, entre d'altres. Però en el que realment marca la diferència és amb el seu sistema de navegació. Sempre que comencem una activitat, el GPS que incorpora s'activa automàticament. Disposa d'un sistema de GPS, un sistema que es diu GLONASS, que és molt més precís que els altres, amb el qual pots marcar waypoints, que són punts de geolocalització que t'interessen, i després té l'opció de retornar pel mateix camí que has tornat per no perdre, que és una gent que utilitza la muntanya, és molt útil. El Juanmi segueix la seva rutina perquè d'aquí pocs dies té una cursa important. El rellotge està enfocat sobretot a esports de muntanya. L'altímetre és una altra de les seves funcions imprescindibles i ens permet conèixer el desnivell i calcular quanta estona ens queda de pujada, per exemple. També incorpora un baròmetre que indica els canvis de pressió i una brúixola que, és clar, ens demana certs coneixements d'orientació. Per conèixer i utilitzar totes les funcions del Fenix 3 fan falta hores i hores de pràctica i segurament mai ens l'aprendríem de cap a peus. Com un esportista com jo, que ens dedica més a lo que és el tema de triatló, a córrer, a tema bicicleta, a tema nedar amb aigües obertes, sí que té totes aquestes funcions, però potser és un rellotge massa sofisticat, amb la qual jo personalment no li podria treure tot el profit que té aquest rellotge, no? Si tinguéssim la banda que mesura la freqüència cardíaca que es ven per separat, el rellotge podria predir, per exemple, el nostre temps de carrera o el temps de recuperació que necessitem entre entrenaments. I tot això ho podem sincronitzar amb l'aplicació mòbil i fer-ne un seguiment al detall. A part de totes aquestes opcions esportives i les que hem deixat de banda, també té funcions pròpies d'un rellotge intel·ligent. Per exemple, rebre notificacions de trucades, missatges i correus electrònics. El Fenix 3, com la majoria de rellotges esportius de gamma alta, estan pensats per monitoritzar-nos fent esport i com més extrem, millor. Ja sigui per nedar en aigües obertes, pot submergir-se fins a 100 metres de profunditat, com per fer esquí de muntanya. Fins i tot aquí, el GPS d'alta precisió ens localitza i si prèviament li hem marcat la ruta, ens porta fins al nostre destí. El reconeixement facial s'anirà incorporant amb el temps a molts aparells i això ho saben bé els enginyers de Microsoft, ja que és una de les funcions principals del Kinect. Els algoritmes matemàtics que ho gestionen poden identificar-nos per la nostra cara, però per millorar-lo s'han de posar a prova i per això un parell d'enginyers van fer aquesta web. Pensaven que només la visitarien altres enginyers per donar-los la seva opinió, però al cap de poques hores ja hi entrava gent de tot el món i s'han convertit en un fenomen viral. Hi podem posar qualsevol fotografia i fer que el sistema identifiqui el sexe i l'edat i veure si amb el temps els seus encerts milloren. En una presentació a l'Art Santa Mònica s'ha donat a conèixer la iniciativa Digital Juny, que agrupa a tots els festivals amb tendència digital que es faran a Barcelona aquest mes de juny. Entre els certàmens destacables hi ha el Sonar, l'Atlàntida Film Festival, el Game Lab i el BARS, la Fira de les Arts i els Efectes Visuals, que tindrà la presència de professionals d'Industrial Light and Magic i Pixar, entre d'altres. La plataforma de música Spotify ha presentat diverses novetats importants, entre les quals destaca la incorporació de vídeos a la seva oferta. El servei de música per streaming oferirà clips de notícies de canals com Vice i fragments de sèries com Broad Central i es planteja fins i tot generar contingut propi. Una altra de les novetats és Spotify Running, que analitza el nostre pas i ens selecciona música que s'adapta a com estiguem corrent en aquell moment per ajudar-nos a mantenir el ritme. L'estudi de videojocs barceloní OxyApp llançarà el seu primer producte per la consola Wii U de Nintendo, el videojoc Cambaleon. El protagonista és Canvas, un camaleó albí que ha de rescatar els seus companys. Per superar els diferents enemics ens caldrà capturar papallones de colors que ens donin pigments amb els quals podrem pintar nosaltres mateixos el camuflatge que necessitem per a cada ocasió. No és mala idea anar provant de tant en tant si podem caminar sobre l'aigua, perquè jo què sé, pot passar que les seves propietats físiques canvin de cop i volta i ja seria greu que no ens n'adonéssim, oi? Doncs mentre això no passa, ens hem de conformar caminant sobre fluids no newtonians.
és a dir, aquells que tenen una viscositat diferent segons la temperatura i tensió que hi apliquem. A Malàisia han fet un experiment en una piscina plena d'aquest increïble fluid i n'ha resultat aquest vídeo amb el que us diem adéu fins la setmana que ve.